amb l'actuació que donem el tret de sortida de les de la divulgació dels espais de difusió a favor de Càritas Garrotxa, per nosaltres és una satisfacció molt gran i a més creiem que és un gran plaer poder presentar una actuació com la que avui tirem endavant. Som conscients que des de fa temps, des de fa anys ja, els mitjans de comunicació locals i els de la comarca feu una gran tasca a favor de la, del tema de la solidaritat. Heu pujat al carro de la preocupació per les persones necessitades i ens feu tot sovint d'altaveu, no només de Càritas, sinó de totes les entitats que treballem en aquest camp de la solidaritat. Però avui l'acció que presentem ens sembla que fa un pas endavant i posa de manifest l'estretíssima col·laboració que tenim entre Càritas i tots els mitjans de comunicació locals i comarcals. De fet, tots hem arribat al consens que fer front a la crisi, que atendre les persones més colpejades per la situació d'extrema necessitat, és una tasca comuna, no és una tasca només de les institucions, no és una tasca només de les entitats socials, sinó que és una tasca del conjunt de la societat i vosaltres hi teniu un repte també important i que veiem amb el vostre gest d'avui que el compartim sobradament. Nosaltres des de Càritas el que avui us venim a presentar i a la vegada agrair, sabeu que no ho pagarem en diners, diners Càritas no en té, de l'única manera que us ho podem agrair és sincerament donar-vos les gràcies de tot cor pel gest que feu i fent que se sàpiga, que la gent de la comarca sàpiga que tenim els mitjans de comunicació que tenim i compromesos de la manera que tenim. Us donem les gràcies perquè sabem que ens passareu uns espais de difusió tant per la ràdio com per la televisió, com per la premsa digital, la premsa escrita, el cinema, dintre de les vostres possibilitats, tantes vegades com alguns hem acordat i si no les vegades que pugueu, per un període llarguíssim, un any de compromís. Per tant, no és ben bé allò de dir doncs ha sigut un acord de petita volada, sinó que és un acord ambiciós. Deia que la societat garrotxina ho ha de saber i és de justícia que ho fem públic i que ho diguem ben clar. Ha de saber que us heu posat al costat de la lluita també per les persones necessitades i per la preocupació per les persones amb més necessitat. Us ho agraïm sincerament, us ho agraïm, amics de Olot Televisió, el seu president, l'Albert Brossa, avui en Jordi Charles, amics de Ràdio Olot, l'atenció que ens ha rebut en Joel Tallant també has d'agrair, amics del Garrotxí, Rafael, Dulce, de la comarca, dels cinemes d'Olot i també de totes les ràdios locals que finalment també s'han sumat al nostre projecte d'intentar difondre aquests missatges de Càritas des de tots els altaveus possibles. Doncs Ràdio Sant Joan, Ràdio Besalú, Ràdio La Vall, Bar Ràdio, Ràdio Les Planes, que s'hi han sumat també de bona voluntat a col·laborar amb nosaltres. Jo crec que el que hem de destacar de la feina que hem fet aquí nosaltres és una mica el que diuen des de Càritas, que tothom pot participar-hi independentment del temps que tinguis o de les tasques que puguis desenvolupar. En aquest cas nosaltres som de diferents àmbits de la comunicació i ens han demanat si els hi podíem donar un cop de mà amb això i hem col·laborat amb el que sabem fer, que és una mica idea aquesta campanya. Quan ens ho van proposar, el que vam dir és que era important mantenir una mica la línia que ja Càritas venia treballant, amb fulletons, amb altres àmbits de comunicació més així personals, i llavors el que hem fet és adaptar els missatges, els eslògans o les frases que Càritas ja utilitzava i els hem adaptats perquè poguessin ser difosos pels mitjans, que és una manera que pensem d'arribar a molta més gent. Sí que Càritas està treballant amb captació de voluntaris, amb captació de recursos, més així a nivell personal, però és evident que si la gent ho veu per la tele, ho sent per la ràdio, ho veu a la premsa, és molt més fàcil que hi hagi més gent que li cridi l'atenció i s'hi pugui sumar, que és una mica l'objectiu. Mirar cap a una altra banda no soluciona el problema. A Càritas abordem els problemes de cara. Fes-te voluntari
o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.